quasi és l'hora. Tic-tac, tic-tac. Ja surto! Hola! Hola! Ja torno a ser aquí! Ai, hola, Marc! Hola, Joan! Com ha crescut la Berta! Ai, estic tan content, entusiasmat, radiant, eufòric, feliç i molt emocionat de tornar-vos a veure. Estic tan impressionat que tinc la pell de gallina. I què és que jo pensava? T'imagines que vas allà, els muntes tot aquell tinglado a la façana de l'Ajuntament? Que aquí dins hi ha gent que es passen un mes sense veure el sol, perquè els tapo la finestra. I després... tururut! Nonis, no ve ningú a veure? Oh, i a sobre aquest any que he tingut paletes. És que em tocava fer reformes a algunes finestretes perquè després les coses es fan bellotes i... és igual. La qüestió és que sou tots aquí. I a mi no hi ha res que m'agradi més que veure molta gent des d'aquí dalt perquè sou tots tan bufons. I ja sabeu què passa, oi, quan estic content? Que em venen moltes ganes de cantar. Voleu cantar la cançó del Llaminer? Ai, que bé! I com que em sembla que alguns pares també se la saben perquè l'escolten al cotxe, que cantin també! Música! Llaminer, ja ha arribat el Llaminer, amb bastó de caramel i un barret de sucre, un vestit de colors, ple de dolços i bombons, les sabates i els mitjons plens de rancasó. Sempre amb un somriure, jo tinc una ullera, el meu calendari, sempre estic content. Oh, perdó, soc molt dolç i ensucrat i una mica entremaliat, però jo sempre estic a punt per donar un sarau. Aquestes mans de veure com fan. Ei, molt bé! Llaminer, ja ha arribat el Llaminer. Soc aquí ben instal·lat al meu calendari. Jo ja ho tinc tot muntat, 24 finestrals, una història diferent, tots els dies de Déu. Amb la ballarina, que és el Silvabel, també hi ha una fada i un senyor cuiner. Llaminer, ja ha arribat el Llaminer. L'alegria del Nadal. És el Llaminer. Soc el Llaminer. Tic-tac. Quins nervis! Ai, m'agrada tant que vingueu a veure el meu calendari. No, el nostre calendari. El nostre calendari. És que sí que és meu, llavors tota la colla que viuen aquí dins són pipen com bones. El que sí és cert és que jo sóc el responsable de desvetllar què hi ha darrere de cada finestra en el calendari. Tic-tac, tic-tac. Quins nervis més nerviosos que tinc! Que no m'equivoqui de dia, jo, ara! A veure el rellotge? Sí! Va, tothom preparat, que ara mateix descobrirem quina història s'amaga sota la data d'avui. El soldadet Trencanous. És un dels habitants del calendari. És simpàtic, valent, divertit, eixerit. Que parles de mi, Llaminer? Ei, no, tu passa dins de seguida. Tu no pots sortir encara. Què vols dir, que jo no puc sortir encara? Si has il·luminat el meu dibuix. Sí, he il·luminat el teu dibuix, però tu encara has de fer nones uns quants dies més. Llaminer, faig nones des del 5 de gener. Ja n'estic tip. Oh, mira que ets tossut, Així doncs, què? Puc parlar? Oh, quin remei. Si no, ja veig a venir que demà encara hi serem. Jo sóc el soldadet. Això és repe. Ja ho he dit jo. Llaminer, si em vas interrompent no acabarem mai. Jo, mut. Jo sóc el soldadet i estic molt enamorat de
la ballarina. Sempre anem junts amunt i avall i ens ho passem pipa. Cada dia ens barallem una estona, però la veritat és que estem molt enamorats. Oh, bravo, bravo, bravo! Ja, Miner, però si no havia acabat encara. Oh, santa paciència! Ui, què t'has fet? És hora de tornar cap a dins. Aviat serà l'hora de sopar i encara m'haig de rentar les mans. A més, ja se'm comencen a refredar el nas i les puntes dels dits. Però és que jo... És que amb tanta gent aquí a la plaça no vull entrar encara. Des d'aquí dalt us veig tan bé. Sou tan bufons. Va, decidit, encara no me'n vaig. De fet, ara m'han tornat a venir unes ganes boges de cantar. Sí, això és el que vull que fem tots. Cantar! Que voleu cantar? Molt bé, doncs cantem la nostra cançó del Nadal. Ei, veïns, i vosaltres, com que esteu molt contents, podeu fer la coreografia des dels balcons. I els que desafinin, doncs que piquin de mans o que xiulin. Ei, però que ningú es quedi sense passar-s'ho xatxi-piuli, Hem de somriure al Nadal! I vinga, que ara vull veure totes aquestes mans ben amunt, ben amunt, ben amunt, ben amunt! Ai, genial! Que això és una festa! És el moment de brillar, de riure junts, de poder celebrar. Temps de sorpreses, de regals, il·lusió, de galets i torró. Has de fer un arbre gegant, posa-hi adorns, però que siguin llampants, llumets de colors. Prens els mitjons a la llar de foc, vull que siguis feliç, somriu al Nadal. Surt al carrer a cantar i ballar, treu-te de sobre els mancallats, no estiguis preocupat, vull que estiguis content, somriu al Nadal. Ara enfadar-se no s'hi val, no és temps de manies, i posa't les piles, tot és alegria per Nadal. Fes un pessebre bonic, omple'l de suro i detalls ben petits, posa-li molta, deixa un lloc ben discret per posar el caganer. Posa't a punt per dinar, amb teules i dolors, aplica el millor perquè et pugui cagar. Recita un bon vers, i si et portes bé pot venir el Pare Noel. I el dia 5 que arriben els Reis, vull que siguis feliç,